De 8 a 10, Backstage, a Flashback. Com cada setmana amb nosaltres, el David Checa. Hola, David Checa. Hola, Josep Moragas, què tal? Avui, de qui és el desconcert? Avui anem al desconcert de Rita Ora. El desconcert de David Checa. Coneixies d'abans a la Rita Ora? Sí, el que passa que em pensava... Què rius? Em pensava que es deia Rit Ahora. Rit Ahora de nau, de hora, eh? Jo també pensava que es deia Rita Ahora, pensaves el mateix. Ostres, bravo! Aplaudiment discret per nosaltres. Rita Ahora. Sí, i a més em pensava que era de nacionalitat espanyola, clar, per dir-se Ahora. És de Màlaga, Granada, Rita Ahora. I a més no sé, perquè els artistes espanyols tenen últimament la mania de fer cançons en anglès també i et despista, no saps qui és d'aquí, qui és d'allà, qui és potser de Sud-amèrica, per exemple, no. I després passa que els d'aquí també fan cançons en italià, com l'Anna Mena, i pensem que és italiana, bueno, un percal importantíssim. Sí, i després surt l'Omar Montes i canta i no se l'entén res, que dius, no sé quin idioma és. Però no és d'aquest planeta Terra, és d'un altre lloc. Però bueno, és originària de Kosovo. Ostres, a Kosovo. Jo crec que és bon moment per dir no a la guerra, tot i que Kosovo quedi molt lluny del conflicte. Queda Romania pel mig, però ara queda bé dir no a la guerra en general. Sí. A més, m'ho he estat, evidentment, estudiant per portar la secció del desconcert i me n'he donat que té molts temazos, com el que està sonant ara mateix. Anywhere. Tampoc molts més, eh? Que no sabia que eren d'ella. Sí, aquest és seu. No, sí, ja... Clar. Ara que m'ho he estudiat, sí, però anteriorment, ostres, perquè em poso... A veure, jo t'explico la meva metodologia, vale? A veure, mentre escric una miqueta de dades, busco i tal, em fico a l'Spotify i de fons em fico cançons de l'artista en concret. Vale. I aleshores, doncs, puc detectar si em sona alguna cosa o no. I he de dir que de la Rita Ahora... La Rita, també, per ser Rita, és nom d'Espanya, eh? També, La Rita. Aquesta tia és espanyola. És espanyola, Rita Ahora és espanyola. És de Màlaga. I em sonaven tots, absolutament tots. Però perquè és una dona que ha fet temazos com aquest. Més coses de Rita Ahora? El que sí que t'he de dir és que me n'he donat compte que és una noia que li hem de donar suport, hem de fer un hashtag, que el hashtag sigui Rita Ahora. Rita Ahora. O sigui, un hashtag que no posava ningú, perquè ho ha passat molt malament a la seva vida. I et porto els 4 punts pels quals hem d'animar a Rita Ahora. 4 punts pels quals hem d'animar a Rita Ahora. Punt número 1. Ha estat nominada a diversos premis, però diversos, vull dir moltíssims. Montón de premis nominada. Montón de premis i no ha guanyat mai cap premi. Rita... No sé què és més trist. Si no està nominat o està nominat que et vesteixes, vas a la gala il·lusionat i no... tal, i després no. Mira, Mourinho deia, el segundo es el primero de los peores. Ostres, citant a Mourinho, eh? Imagina, estem pujant al nivell, Sí. El punt número 2. Ha participat en la saga de les pel·lícules de 50 sombres de Grey. Això no és motiu de patiment, tampoc. Ha estat... Home, com que no? Bueno, depèn d'on estiguis. Home, depèn d'on estiguis. A mi és que aquesta saga em fa molt pal. Sí. Segurament a ella també, i van allà molt forçada. Forçada pel tema econòmic, segurament. Sí. I li hem de donar molts ànims. Segurament s'està recuperant encara. Més coses de Rita Ora. Punt número 3. No va ser escollida per a Eurovisió del Regne Unit 2009. No va ser escollida. No va ser escollida. Es va presentar, teniu al YouTube el càsting que va realitzar per entrar a Eurovisió i no va ser escollida. I insisteixo, no sé què és pitjor, si anar a Eurovisió i quedar últim, com diverses vegades ens ha passat aquí, sí. o directament que ni t'escollin. No és pitjor que no t'escollin. A veure, si no t'escollen no fas el ridícul, també. Sí, que t'estalvies. Qui era aquell d'Eurovisió que es va presentar i... Ostres, com es deia? Cobra? No, John Cobra? Hòstia, sí, John Cobra, sí, que van allà i... En aquest cas és millor... Un cop has arribat ja has perdut. Sí. Has arribat a la preselecció, has perdut, en aquest cas. Sí, home, això... John Cobra. És jugar amb la plantilla de l'Espanyol a Champions. I tu dius sent de l'Espanyol, imagina't. Punt número 4 i últim. Va sortir a la... Molta atenció, Va sortir a la pel·lícula Fast and Furious 6. Ah? Que guai. Hòstia, que sí, molt bé. I a més feia el paper, un paper bastant icònic, que donava la sortida als cotxes quan feia la cursa. Molt bé. Això està molt bé. Però? No la van ficar els crèdits. No! Rita!
Rita! Sí, no la van ficar als crèdits, o sigui, van ficar els crèdits fins i tot el que... el mecànic, diguéssim, el mecànic que comprova que el cotxe estigués bé per encendre's i no la van ficar ella. Una història trista, la de Rita Ora. Quina puntuació té per pena? Un 8. Un 8, està molt bé. Un 8, què és el que és? És un 8 perquè no arriba al 10. Correcte. Tampoc és un 5. No ho has pogut descriure millor, Josep. David Checa, fins la setmana vinent. Que vagi molt bé, Josep, adeu. De 8 a 10, Backstage.